Aquest dimarts s'ha presentat la nova junta directiva de l'Associació Espanyola contra el Càncer a la Seu d'Urgell. L'acte s'ha fet en el centre cívic al Passeig i ha comptat amb una bona assistència. Durant la presentació de la nova junta s'ha volgut destacar que es vol potenciar les activitats de l'Associació Espanyola contra el Càncer farà a la comarca. Volem donar-li una empenta, perquè nosaltres el que volem és que l'associació atengui no solament al Pla, a Lleida, sinó també que hi hagi una mica de proximitat a la muntanya. Per això farem alguna cosa, concretament portarem amb un psicòleg que farà visites periòdiques per a totes aquelles senyores que ho necessitin. Després de la presentació de la nova junta s'ha fet una conferència sobre el càncer de mama i matriu i sobre la importància de la prevenció i el cribatge. Intentar fer que el temps que triga entre que hi ha l'aparició d'un símptoma i el temps que es triga a posar el tractament perquè sigui efectiu, doncs ha de ser el més breu possible. Coordinar tot això, perquè es fa entre molta gent, és la meva feina. El càncer de mama pot afectar a dones de totes les edats, però té més incidència en majors de 50 anys. Afecta més a partir de 50 anys. Quan tenim més volum de població afectada és amb aquesta edat. Sí que de vegades ens pensem que quan es diagnostica amb gent jove, n'hi ha molta de gent jove que té càncer de mama. És cert que n'hi ha de gent jove, però si miréssim el volum de la població, n'hi ha menys que gent gran. Els consells per reduir la incidència del càncer són una bona alimentació, fer exercici habitualment i fer-se revisions periòdiques.